Es fa una proclamació general del caràcter injust de totes les condemnes, sancions i expressions de violència personal produïdes per motius inequívocament polítics o ideològics durant la Guerra Civil, així com les que, per les mateixes raons, van tindre lloc en la dictadura posterior. La pava. Jo la tenia aquí, mare. Un avió que es deia La Pava anava volant per allí i tirant unes bengales de llum per veure si veia gent. I si veia gent de seguida, la metrallava. I tots els dies, a poqueta nit, rum, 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 rum. I aplegava a l'altura de l'estació i ens ja soltava 14 o 15 bombes, que l'estació la va fer pols, però tots els dies, no fallar, no? Ja l'he vuit per ahir, pam, rom, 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 rom. Moltes voltes apagaven les llums. Tocava una sirena, perquè venia l'aviació. No feia res, perquè jo mai vaig sentir explotar res, ni que m'abuela es diguera alguna cosa, res, però venia l'aviació. La pava és que a poqueta nit, al fer-se quasi de nit, eixien unes llums que feien així, els reflectors. I feien així, i ens ja diem, ai, la pava, i al moment, la pava. Tenies que sopar sense llum, perquè si veien la llum, i així és que quan se feia això, ens ja totes les llums del poble i tot apagat. Ens ja tots amagar-se, a cada un en un puesto. Te dient, quan sentiu un avió, en seguida totes les llums apagades. I era la cosa que tenies nerviosa. I en seguida la mare dia, i poseu-se baix de l'escala, o baix de la taula, o, saps, protegim-vos el que podien. I entonces és el que feien. Que n'hi havia una sequieta molt fondeta, però no passava aigua. Això era per regar. I anàvem ahí i s'amagàvem allí. I quan passava ja la pava, que havia passat, entonces te n'anaves cap a casa. Quan teníem por, ens amagàvem, ens anàvem al mataor, ens ficàvem de la sequieta, sense buida, i allà estaven quietetes, els 4 xiquets i Matia, i quan la pava ja no la sentíem, i anem a una casa, i tots corregues per a casa, passar la nit i ja està. En les cases està el rebost, diguem, no? Pues moltes persones, com el rebost era l'obra més forta, s'amagaven allí baix al rebost. N'hi ha dones que se posaven entremig del matalap. Era un nerviosisme per els bombardeos, sentíem d'ací lo del port, els antiaèrios. Ho veiem, tot això ho veiem des d'ací. La mare era viuda, agarrar els 4 xicons que tenia i ens anàvem de nit, agarràvem el carro, enganxàvem l'animal i ens anàvem a la muntanya, al camí les covetes que diuen, havia coves, i aplegàvem allí, sopàvem i anàvem allí de les coves mossejàvem. Passàvem fins al demà matí per a casa. Ja havia passat tot. Allí ens veiem protegits, ningú ens donava lliçó. I el que traiem a la Tierra Romalda, allí no ens faran mal, doncs anem a allà, i això tot arreu de la Tierra Romalda. Nosaltres era com si fos, pues això, per jugar. Si jo tenia 7 anys, què volies que jo amb 7 anys? Passava la pava una vegada, va metrallar un poc, però en seguida apagaven les llums del poble. Quan sentien un avió, normalment s'apagaven les llums. I nosaltres també, totes les cases, si tenien llum, l'alumbrat l'apagaven. La pava, aixequem la pava, i ja amagant-se tots, en fi, i que tiraven unes bengales, i es quedava ja a l'estació com si fos de dia. I si veien algú, la metralladora, tirava. A mi un dia m'ha metrallat un avió xicotet. Jo dic, este està millor. No veu que sóc un xicón? Ahí me tira i dic, ha sigut per fer-me por. Pegant la volteta, jo me claví baix a la sèquia, en un pont, i pegant una trapassaeta de bales i anant a pegar fugir. Jo em vaig tindre que amagar en una casa que tombaren, hi havia unes pedres així, en la botella plena d'aigua allà, amagat allí contra la pedra, una pedra gran així.
D'això me recordo com si fos ara. A mi m'agarrava un dia en el carrer del Llimonero i encia la tenia la pava damunt. I encia fa una llum, es veu que obrint una porta o alguna cosa, i al moment una bomba, i encia una altra, i una altra, i una altra. La caseta que pesava desaparegué, però ell també desaparegué. No sabien res del que vivia allí, a la caseta. Una vergonya. Espanyols entre espanyols, Tindré que plegar a aquest pegar a extrem. Ixestre. Espanyols entre Perquè espanyols. quan entrà la república així en Espanya, se'l començaren a fer escoles. Fer escoles que no n'hi havia. I era una altra marxa, una altra marxa. Jo no sé per què això.